Passen 3 minutets i mig del punt de 6:15 de la tarda. Va, canviem radicalment de registre. Ara és l'hora d'acostar-nos als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona, perquè allí tenim el nostre company, l'Adrià Requesens. Adrià, bona tarda, bon dimarts. Bona tarda. Ja veus, que de mica en mica anem donant detalls d'aquesta Tarracó viva, molt vinculada a la dicotomia del senyor Ramon, i aprofitem per recordar que divendres serem a casa teva. Vaja, que la gent de Ràdio Ciutat de Tarragona, la bona gent de Ràdio Ciutat de Tarragona, acull aquest carrer major des de l'antiga audiència amb moltíssims continguts que tenen la ciutat i aquesta cultura romana com a punt de partida. Ara, però, no és moment de centrar-nos en la Tarracó viva. Quan sigui el moment ja hi dedicarem tota la nostra atenció. Ara és moment d'explicar que aquest dimarts 17 de maig és el Dia Internacional contra la LGTBIQ+ fòbia. I és el que volem celebrar, reivindicar i batallar al llarg dels propers minuts. Doncs així és, i ho volem fer amb els nostres convidats. De moment, doncs, saludem el primer d'ells, el José Pérez de la Torre, membre del col·lectiu H2O. Molt bona tarda, benvingut. Bona tarda. Jorge, aquest migdia el Pati Jaume I de l'Ajuntament de Tarragona s'ha acollit, no, a la lectura del manifest amb motiu d'aquest Dia Internacional contra la LGTBIQ+ fòbia, i precisament per part del vostre col·lectiu, una de les vostres companyes, la Marina Cendra, s'ha encarregat de la lectura. Com ha anat tot plegat i quines han sigut les principals reivindicacions, els principals reclams? Doncs les principals reivindicacions són tristament una mica les que ja fa anys que reclamem. La idea de que queda molta lluita per fer, que tots els avanços que es fan encara no arriben als mínims que requeriria qualsevol dret de qualsevol persona, i que hem reivindicat també que estem veient onades de violència cada cop més fortes contra el col·lectiu, que s'estan encarnissant durant aquests darrers anys amb l'aparició de grups ultres que actuen impunament contra tot tipus de persones del col·lectiu. De fet, en el manifest se fa referència, per exemple, doncs, a l'aprovació el passat mes de desembre al Parlament de Catalunya, i a més per unanimitat, d'aquesta llei 19-20 d'igualtat de tracte i no discriminació, que de manera específica ratifica i dona prevalença a tots els drets reconeguts per la llei 11-2014 i, a més, mitjançant el desplegament del seu reglament sancionador antidiscriminatori, garanteix un instrument específic de reparació de les víctimes i sanció de les persones o institucions infractores. Això és, com diem, és un gran avanç. El problema és que totes les lleis que s'aproven en aquesta línia després pengen moltes vegades de la seva aplicació. És a dir, què es considera o no una agressió homòfoba, o què es considera... Perquè el problema no és tant quines mesures es prenen un cop i ja reconeguda una agressió homòfoba, sinó el problema és que encara ara hi ha molta gent que no reconeix aquestes agressions, que tenim aquests actes de violència que no són reconeguts, no? I llavors no, se'ns diu que no és una violència homòfoba, per exemple, i llavors, bueno, si hi ha violència homòfoba, es prenen les mesures, però moltes vegades no es veuen violències homòfobes en actes que són clarament d'agressió contra el col·lectiu. Llavors, clar, aquestes lleis estan molt bé sobre el paper, però després s'ha de vetllar per quina és la seva aplicació real a la vida real, no? de totes les persones que formem el col·lectiu. Jorge, bona tarda i gràcies un cop més per acceptar la invitació del programa. Un plaer sempre tenir-te aquí als estudis. La gran pregunta o la gran reflexió que hauríem de fer, no sé si estaràs d'acord, és realment per què succeeixen aquestes agressions. És a dir, quina explicació hi ha al darrere de per què com a societat al segle XXI, en ple 2022, encara és tan arcaica? Sembla que no hagi avançat, sembla que es trobi... dècades enrere. No sé si fruit de tot això hi hem de posar també o hem d'assenyalar aquesta extrema dreta que accedeix en els dels parlamentaris i que llença uns discursos, vaja, que els hem de denunciar, i això crec que és el que hem de fer també ara aquí, denunciar aquests missatges que no es mereixen cap mena de respecte.
totalment. Hem de denunciar i condemnar tots aquests missatges que no mereixen cap respecte i, a més, sobretot, hem de lluitar, trobo jo, per una visibilitat. Crec que moltes vegades la clau està en la visibilitat i aquesta visibilitat ha de començar des del principi de tot, ha de començar des de les escoles, ha de començar en una educació que sigui més lliure i més plural. Si continuem tractant si continuem tractant els membres del col·lectiu com una excepció a la norma, com casos aïllats o una minoria, jo no m'agrada gens parlar del terme minoria quan parlem del col·lectiu perquè crec sincerament que és hipocresia. Avui en dia vivim, gràcies a Déu, tenim el coneixement i la consciència de que hi ha moltíssimes realitats. Cada cop som més conscients d'aquestes realitats, però si aquestes visibilitats i aquestes realitats no es donen des del principi, no es donen des de l'ensenyament, és molt difícil que aquest missatge cali a les següents generacions. I quan aquest missatge no cal és quan tenim aquests actes que, a més, actuen amb total impunitat quan hi ha partits o hi ha discursos o hi ha ideologies que les recolzen criticant totes les seves accions i totes les seves maneres de fer i qüestionant la seva llibertat a existir, que és així de cru. I els partits polítics fan tot el que poden o tot el que és a les seves mans, perquè entenc que quan hi ha un discurs d'aquest tipus el que s'hauria de fer seria aïllar-lo i condemnar-lo. Però crec, o segons la meva opinió, això no ho fan tots els partits polítics. No, però fixa't que si ara, per exemple, hem tingut un consens al Parlament de Catalunya per aquesta nova aplicació de la llei, veiem que moltes vegades el problema no és només d'una qüestió de voluntat política, sinó d'aplicació política. És a dir, jo crec que hem arribat a un punt en què, per fortuna, hi ha com cert consens en què aquests tipus de polítiques LGTBI han de ser-hi i han d'estar sobre la taula, i hi ha moltes vegades bones intencions, fins i tot, per part de la classe política, però s'ha de fer una aplicació real. Això s'ha d'aplicar un cop hi ha aquesta aprovació, per exemple, que és una gran oportunitat, hi ha d'haver una aplicació real i un seguiment. No pensem, jo crec que no s'ha de pensar en una voluntat política, sinó en una voluntat social, una voluntat de tota la societat, perquè quan les coses es mouen per una voluntat política, ja sabem que 4 anys és una cosa i 4 anys és una altra. I aquest és un perill que s'ha de batallar. Sumem una nova veu a la conversa. Saludem ara a Cinta Pastor, consellera de Feminismes i LGTBIQ+, a l'Ajuntament de Tarragona. Molt bona tarda, benvinguda. Ens referíem ara, no, amb el Jorge, a la lectura del manifest que ha tingut lloc aquest migdia a l'Ajuntament de Tarragona i, en aquest sentit, la importància també del recolzament, del suport per part de les institucions. Totalment. Nosaltres, com a govern d'Esquerres, evidentment, és que no pot ser d'una altra manera que donar-li absoluta normalitat al col·lectiu i bueno, i a la defensa dels feminismes i LGTBI sempre. I, vaja, polítiques se'n fan. Falten més recursos, segurament. Sempre pocs. Tots recursos són pocs, no? Però la voluntat hi és i s'està treballant molt, molt. Com creieu o com valoreu, no? Com estem avançant en aquest sentit o contra aquest tipus de situacions i discriminacions i assetjament en els darrers anys? Bé, una mica el que deia el Jorge, no? Les polítiques de dretes, sobretot l'extrema dreta, està fent molt de mal. I bé, sabem que els discursos nostres de normalitat i de viure totalment lliure, això els hi molesta i sabem que això, doncs, bé, no, ells vindran a per nosaltres, ho sabem, perquè, mira, aquesta setmana jo m'estava mirant una pel·lícula que es va fer a l'URB de l'any 1977 amb el bloc feminista, quan va començar el bloc feminista i el planning de Tarragona amb moviment LGTBI, i parlava amb la Maite Curto, que és una de les pioneres de Tarragona, no? D'aquesta feina, no? Ella sempre ha dit que, bueno, que la gran por l'hem de tenir amb la dreta, no? Amb l'extrema dreta. Que elles ho van passar molt malament, ho van passar molt malament. Elles es van tancar, les van treure a cops de destral de dintre del planning, eh? Però, bé, el consens quin era, no? Que s'anava cap a una democratització del país, no? I ara sembla que ve tot el contrari, no? I això, n'hem d'estar molt alerta. I, bueno, ho estem veient als Estats Units també ara mateix amb l'avortament, no? Com és possible, no? Com
que una societat pugui fer una regressió d'aquesta manera amb un dret però tan fonamental, no? Per una dona, no? Bé, és el que hi ha, no? Vull dir, lluitar tots i totes i totis, que és lo fonamental, i tots ben junts i fent força. De fet, ens estem referint, no, a l'avançament en els drets, en la celebració, no, de lleis com aquesta, però no tots els països encara estan en aquesta mateixa situació, estan molt més endarrerits. En molts d'ells fins i tot encara hi ha persecució i penes de mort i tortura. Sí, sí, és així, és així. Això és una realitat i, bé, s'erradicarà algun dia? Doncs bé, esperem que sí, igual que volem erradicar totes les violències de qualsevol tipus. Vull dir, no només la fòbia LGTBI, sinó cap a les dones, cap a tothom, no? O la violència vicària, i miras tu. Vull dir, com pot ser una persona tan mala persona, no? Tan assassina, perquè clar, tu has de donar-li un nom, a aquesta gent. Vull dir, i nosaltres des de la conselleria fem moltíssima feina. Vull dir, no només tenim el SAI, no? No només tenim el SIAT, el Servei d'Atenció Integral per Gèneres, el Servei d'Atenció a la Dona, el SIAT, o el Servei d'Atenció a l'Home, que és relativament nou. Per què? Perquè intentem ajudar com sigui a que una persona, si se n'adona compte que la seva conducta, o li està dient, se n'adona compte ell, o li està donant algú del voltant, no? A vegades un germà, una germana, un pare, una mare, algú, no? Li està dient, escolta'm, vull dir, potser pixes una mica fora, eh? Doncs ajudar-lo, no? Hi ha un servei d'atenció, vull dir, per homes, el qual ho estem inculcant, tenim nens des de 14 anys. I n'hi ha, o sigui, està omplint-se el servei. Tenim dos psicòlegs en el tema i, escolta, molt bé, no? Bé, la lluita és diària, vull dir que no podem pas parar, no? Perquè és que no... Ells vindran a per totes, com deia Jorge, vindran a per totes i si es poden treure els drets que hem aconseguit, doncs, bueno, escolta'm, ho faran. Quina importància creieu que té donar visibilitat i mediatitzar casos com els que hem vist recentment? De fet, fa poc, no, es coneixia el jove de Bilbao que es va detindre per suposadament la mort de 4 homes homosexuals, l'any passat també el cas de Samuel. És important donar a conèixer casos com aquest, perquè a vegades potser molts joves que pateixen aquest tipus de conductes sovint són silenciades per la por a denunciar. Sí, jo crec que en aquest cas la visibilitat no és només bona per tota la societat, sinó especialment moltes vegades per les pròpies persones que formem el col·lectiu. Crec que les persones que formem part de certes generacions no hem tingut una formació, una educació que ens hagi ensenyat tot això, i a menys que, com jo mateix, ens haguem interessat per un col·lectiu, per una associació, per una agrupació que ens hagi guiat, com és el cas d'H2O, moltes vegades et falta informació. I quan et falta informació vol dir que tu mateix estàs tenint conductes que de vegades no són apropiades. Això és molt important entendre-ho, no? Que hem d'educar també al propi col·lectiu en fer uns vincles i un tipus de... i en relacionar-se d'una altra manera que no la que hem hagut d'aprendre d'amagatotis, mentre acceptàvem o no la nostra sexualitat, quan encara estàvem dins de l'armari i que hem assotregades, hem avançat i hem après assotregades. Aquesta visibilitat va molt bé per dir, si resulta que hi ha un desgraciat, amb perdó, a Bilbao, que està fent això, és perquè, de fet, per exemple, hi ha tota una cultura de gent grai, de gent gran gay o lesbiana o bisexual o del col·lectiu que està totalment aïllada i apartada de les relacions socials, afectives i sexuals de la resta del col·lectiu. Hi ha un gran menyspreu i una gran burla cap al col·lectiu LGTBI de més edat. I llavors, clar, és aquest tipus de notícies, quan se't dona visibilitat, quan el propi col·lectiu ha de fer una mica de revisió i dir, ostres, què podem millorar nosaltres, què puc fer jo des de dins? I deixar, i no mantenir un discurs de que aquest és un problema aliè, perquè al final és un problema de tots. És un problema de totis i, per tant, hem de remar tots per arribar a bon port. Senyora Pastor, en aquest sentit, no sé si disposen de xifres o ens pot fer un resum o una síntesi del que coneixen precisament de la ciutat de Tarragona. No sé quantes denúncies es poden arribar a registrar en aquest sentit en un any a la ciutat.
Mira, el registre per històries de secret professional, etc., estan una mica amagades, no? I també és cert que l'altre dia es donava un diari una xifra que era de tota la província, no era de Tarragona capital, era de tota, de Salou, de Cambrils, de Reus. Evidentment, allí hi ha moltes discoteques, hi ha molta cultura de la marxa, no? D'anar de festa, no? I clar, les xifres doncs eren altes, eh? Però el que s'ha de dir és que la gent no tampoc denuncia, i ho sabem, que denuncia molt poca gent, massa poca gent, però les xifres d'aquesta setmana no eren correctes. Ja us dic, és una... Jo a vegades em plantejo si, jo ho he dit en algun mitjà de comunicació, si potser hauríem de posar com els accidents de tràfic i morts a la carretera, no? I potser hauríem de posar-ho, no? No ho sé, però mira, la persona se n'adona compte d'aquell moment que va per la carretera, però després no hi pensa. Jo penso que l'educació, com deia el Jorge, és el més important, i nosaltres ho estem fent fa molts anys, s'està treballant aquesta política des de l'Ajuntament, i s'ha de donar les gràcies a un servei que és brutal, que fa un esforç amb poca gent, i per això deia que sempre volem més recursos, eh? I, bueno, però estem com estem, sabem també que tenim doncs uns pressupostos de la manera que tenim, sense aprovar i tal, i això ens perjudica, però bueno, mentrestant anem passant amb els diners que tenim del Pacte d'Estado i amb els diners que tenim de la Generalitat, no? Però de veritat que la feina és brutal que es fa, i no s'ha de parar, i no s'ha de parar. Mireu aquesta setmana mateix tota la moguda que tenim, no? Si em permeteu, nosaltres des de la conselleria ja vam dir el dia de l'Internacional de la Dona, el 8M, ja vam dir que aquest any, enguany, no volíem que el 8M o la defensa de les dones, o la defensa del col·lectiu, la defensa de la diversitat de gènere, es quedés en un paper i només fos un dia, no? O volíem que donar tota la visibilitat i tota la sensibilització, no?, a la gent, i tota la sororitat oportuna, no? I per això ens hem estat ideant el festival que farem ara el 4 i el 5 aquí al Camp de Mar, que de juny, que serà, bueno, serà el primer festival que farem, que bueno, esperem que puguin continuar, però allí on de veritat tindrem tots els serveis que hi ha a l'Ajuntament, al carrer, els tindrem tots allà. Ara tenim la furgoneta, no? Ara tenim la furgoneta o el quiosquet. Tindrem tot en el Camp de Mar, tots els serveis. Avui també tenim el dia 22, no? Una festa brutal amb el que suposa el mèdul, no? El centre del mèdul, amb tota la visualització del col·lectiu, igual en el Casa Canals. Molt bona feina, no? D'aquí del conseller, i del Fiblà, no? Vull dir, la gent intentem tots, penso que els que estem ara mateix en política, tots estem molt, molt llançats a que tirem endavant. Doncs saludem ara una tercera veu amb qui volem parlar. Ell és l'Eugeni Rodríguez, és president de l'Observatori contra la Homofòbia. Molt bona tarda. Hola, bona tarda. Senyor Rodríguez, com podria explicar-nos, no?, la tasca, la importància d'una plataforma com la que presideix? Bueno, és una plataforma, és un observatori. Bueno, un observatori és una eina al servei del col·lectiu LGTBI, i vam ser el primer de l'estat espanyol, a Catalunya, afortunadament, i a més. La nostra tasca és la diagnosi, som un observatori independent, no som oficial, vull dir que no depenem de cap administració, però no som neutrals, no? L'observatori contra l'homofòbia, no de l'homofòbia. També som contra l'homofòbia perquè vam començar el 2000, quan encara la paraula homofòbia començava a l'Institut d'Estudis Català a posar-la. Està clar que som un observatori contra la LGTBI-fòbia, i el que fem és, el més conegut i el que donem més importància és qualsevol persona LGTBI que ha patit doncs una situació d'agressió, d'interpel·lació, d'aïllament, doncs es reporta al cas. Nosaltres tenim uns serveis jurídics i llavors
un cop a l'any nosaltres, amb sociòlegs, politòlegs, psicòlegs, fem l'informe, intentem diagnosticar, valorar què està passant i, a la vegada, aquestes persones que es posen en contacte amb l'Observatori, doncs, moltes vegades en temps real intentem donar sempre de forma especialitzada doncs, suport psicològic i jurídic. I, per suposat, doncs, treballem amb fiscalies, treballem, per exemple, a l'Ajuntament de Barcelona, a l'Oficina per la Discriminació, treballem amb Mossos, amb un bon resultat, des de que ens coordinem, les dades es van també harmonitzant, i amb el Departament, de, en aquest cas, d'Igualtat i Feminismes, i amb institucions també estatals i internacionals. De fet, ja fa un temps que més enllà de Barcelona doncs, esteu treballant també a nivell Camp de Tarragona. Ara la consellera explicava que costa molt denunciar, que hi ha poques denúncies, que encara la por doncs, perjudica en aquest sentit. Vosaltres, en aquest sentit, quin registre hi teniu? Bueno, mira, el tema de l'entradenúncia és a Catalunya, és a Madrid, és a França. Segons les dades de l'Agència de Drets Fonamentals de la Unió Europea, només surten a la llum l'11% de les violències que pateix el col·lectiu LGTBI arreu del món. Tot i que estem parlant, per exemple, per donar-nos un moment de Catalunya, si anem a Brasil, per exemple, cada dia assassinant a una dona trans. No? Però tornem aquí. És difícil, però també hem de ser conscients. Nosaltres parlem d'incidències. No tot el que li passa a una persona LGTB té un impacte penal. Vull dir, pot haver un aïllament, pot haver-hi una discriminació, pot haver una mala praxis de l'administració, que per això doncs, nosaltres històricament hem reivindicat doncs, que n'hi hagués un organisme potent amb infraestructura a tot el territori, que no hi és, perquè el Servei d'Atenció Integral, segons la llei 11/2014, ha de ser permanent, universal. Això seria un altre tema, però arriben, sí, a nosaltres de Tarragona com a província. L'any passat ens van arribar 13, que amb la proporció territorial que té Tarragona respecte al total de Catalunya, doncs, d'unidó, no són poques incidències de tota mena, no? Costa, sí, contra més petit és el lloc, costa més, però jo ara estava escoltant el Jorge, això apareix una institució, una associació que porta moltíssims anys, crec que l'ha definit molt bé, no? Que no es tradueixi amb Mossos o amb el jutjat no vol dir que no ens constin aquestes incidències que les persones LGTBI moltes vegades necessiten tindre doncs, unes persones de referència que li donen també seguretat i complicitat que no es dona sempre doncs, en canals més oficials. Està clar que aquest és un debat que hem de reproduir més enllà estrictament d'aquesta jornada, d'aquest Dia Internacional contra la LGTBI-fòbia. Avui, amb aquesta excusa, si m'ho permeten, hem considerat oportú de, en format de taula rodona, posar aquí sobre la taula diverses idees que ens han d'ajudar a reflexionar i ens han d'ajudar a dirigir-nos o a construir un món, una societat més igualitària, més justa i millor. Agraïm moltíssim a la Cinta Pastor, al Jorge Pérez de la Torre i a l'Eugeni Rodríguez que hagin atès la invitació del carrer Major de les Ràdios de la Xarxa al Camp de Tarragona. Que vagi molt bé. Bona tarda. Gràcies. Bona tarda. Gràcies. Bona tarda. I gràcies també al nostre company Adrià Requesens de Ràdio Ciutat de Tarragona.